fet bo aquell dit que diu que si dues persones volen posar-se d'acord, segur que arriben a un bon acord. El que és l'acord històric de l'Ajuntament de Barcelona després de 133 anys de negociacions i que s'ha pogut signar aquest acord tan transcendental i que els hi volem explicar de primer mà. I arriba en un moment important, on les obres de la Sagrada Família tindran una visibilitat que canviaran a l'eskyline definitiu de la ciutat. Un símbol. L'obra en construcció més famosa del món. Un edifici de bellesa singular i única. El somni d'un artista genial. Un lloc de peregrinació. La Sagrada Família és tot això, però la Basílica és molt més. I en aquest 2018, que marcarà una fita en la relació del temple amb Barcelona, ho hem tornat a demostrar. És emoció. És repte. És tradició. És aprendre. És ciutat. És fe. Aquest any ho hem tornat a viure. Ens hem tornat a superar. Hem tornat a créixer. Ho hem tornat a sentir. El temple de la Sagrada Família va molt més enllà d'allò que veus a primera vista. És l'esforç de molta gent. És una porta oberta al món. És l'orgull d'una ciutat.